Molt bon dia a tots. Acabem de que esperar que tothom pugui seure i els mitjans de comunicació també estiguin al seu lloc. Bé, en primer lloc, donar-vos a tots la benvinguda, evidentment al Marc, a la família, regidors, amics. Ens acompanya també el Toni Reig, que és el director del Consell Català de l'Esport, i el Joan Segura, com a representant territorial de l'Esport a Lleida, i el Jordi Porta, com a representant del Consell Comarcal de la Segarra. Ara li estava dient al Marc que cada vegada ens ho posa més difícil, perquè què podem dir de diferent, no? És un honor que puguem tornar a estar aquí avui i puguem fer-te també aquesta rebuda a la sala de plens. Si us sembla, començaria per una frase d'un escriptor i expert en temes de lideratge, David Fishman, que diu que el talent és important, però són les hores de pràctica el que fan la diferència. I evidentment el talent és importantíssim, només faltaria, però al darrere del talent hi ha d'haver moltíssimes hores d'esforç i de treball. Amb el talent sols no n'hi ha prou. Gràcies a aquest talent i a les hores de treball i a l'esforç que estàvem comentant, estem aquí per sisena vegada per celebrar el sisè títol del Marc, el quart en MotoGP, en la màxima categoria, cosa que mai cap altre pilot havia fet a la seva edat, a la teva edat, amb 24 anys. Has rebut tots els elogis del món possibles, jo no sé si canse, suposo que no, però el fet que t'ho hagin dit mil vegades, jo crec que nosaltres no hem de renunciar a també repetir-ho. O sigui, també ens toca fer aquests elogis, i Marc, una vegada més, i encantat de fer-ho així per molts anys, ho farem. Destacarem la bona actitud del Marc sempre. Aquesta rialla també que és marca de la casa. L'agraïment que ell sempre fa a la família, l'agraïment que fa a l'equip, sempre te'n recordes de la gent que t'ajuda a aconseguir aquests resultats. L'agraïment sincer als sponsors, als d'ara i als que t'han acompanyat també al llarg de la teva carrera, al públic, al fan club, a la teva manera de ser, que fuig sempre de les polèmiques, i saps que en aquest món és molt complicat, ho saps tu millor que ningú. Ets una persona educada, han viscut desgraciadament personatges molt coneguts a nivell mundial que són molt bons amb el que fan, però després com a persona tenen molt que desitjar. En el cas del Marc, jo penso que és un exemple i un ambaixador mundial també de la cultura de l'esforç. Per això estem orgullosos i estem agraïts, i ho volem fer des de la humilitat. L'agraïment, jo penso que és un valor que l'hauríem de fer anar més sovint tots plegats, i per tant animo a tothom a ser agraït. Cervera t'estima, Cervera t'adora, ho ha demostrat cada any, durant la temporada quan estàs en cursa. Penso que una manera també d'estimar-te i de valorar-te és que et respectin quan, com qualsevol altre veí, estàs per Cervera o entrenant o anant
als pubs d'aquí de la ciutat, i penso doncs que és just també destacar-ho d'aquesta manera. Ja fa uns anys vam crear una exposició permanent al museu, gràcies a la família es van recollir tot el material que hi havia, el més important, perquè és que no hi cabria, necessitaríem quatre museus com el que tenim per posar-ho tot, i aquest museu ha rebut les visites de gent de tot el món, rècord absolut de visites. Això ens ajuda a entendre la grandesa de tot el que estàs fent. Voldria també que dins d'aquests reconeixements i agraïments, potser em toca més una mica més a nivell personal, perquè és una persona que m'aprecio molt, fer un reconeixement a un altre serverí, que és el Genís Cuadros, que jo me l'estimo molt i que és una persona molt important també en la teva preparació, i que a més d'un gran preparador és a més millor persona i un tio molt divertit, que segur que us feu també un fart de riure i col·labora també amb aquesta rialla que tens. Voldria també fer referència a l'esport cerverí. Tu lideres un esport cerverí que està a un nivell molt per sobre del que li correspondria a una ciutat d'aproximadament o prop de 10.000 habitants. Tenim esportistes d'èlit i altres que no són d'èlit però que treuen uns resultats extraordinaris i passegen també el nom de Cervera. Ells tenen com un mirall i volen seguir també els teus passos pels valors també que transmets. Voldria també tenir unes paraules per l'Àlex. Si fóssim capaços, cosa segurament impossible, si fóssim capaços de pensar que el Marc no ha guanyat quatre campionats del món de MotoGP o sis en total, i només penséssim, si fa uns anys ens diguessin que un cerverí guanyaria un campionat del món i que aquest any, si no m'equivoco, ha quedat quart de la seva categoria de tot el món amb tres victòries, tres podis i sis poles, em sembla que és així, això és algo senzillament estratosfèric. És extraordinari. Lògicament es parla, i és normal que sigui així, de tu, perquè estàs en el camí de ser el millor pilot de la història, però el que està fent l'Àlex també és extraordinari. Jo des d'aquí volia destacar i felicitar a l'Àlex el que està fent. I finalment voldria donar les gràcies a totes les persones que fan possible l'organització dels actes d'avui. Hi ha moltíssima gent que no es veu però que fan feina, evidentment el fan club, sense el fan club seria impossible fer tot el que es fa avui, els treballadors municipals de la brigada, els tècnics de la paeria, policia local, bombers, Mossos d'Esquadra, serveis mèdics i també les entitats que hi participen. M'he descuidat de fer una salutació a tota la gent que ens escolta de la plaça. Per vosaltres també la salutació des d'aquí dalt, a la sala de plens. Disculpeu, sou tots saludats i benvinguts a la ciutat de Cervera. I acabaré dient una cosa que dic cada any, però és que jo, per mi és algo extraordinari, que és Estoril 2010. Jo és que estic enamorat del que va passar allà. Perquè per moltes coses que passin, i l'última cursa de València que vas trencar absolutament la llei de la gravetat, no caient, això tècnicament no es pot explicar, jo continuo pensant que Estoril és un exemple del que tu ets i tu representes. Aquelles imatges que ens van frapar a tots, hi ha un vídeo molt maco on el Julià passa un moment que segur no oblidaràs mai en la vida, i quan ho veiem se'ns posa la pell de gallina. Vas caure amb la volta de reconeixement, això vol dir que tu vas a totes, fins i tot a la volta de reconeixement, va tornar, va agafar la moto d'una manera que diu aquí la moto, o anem tots junts, si queda tot trinxat la moto jo també. Se'n va sortir, van passar uns nervis extraordinaris, va haver treball en equip, fins i tot algun mecànic d'un altre equip va participar, això vol dir, això no és normal, si passes perquè t'ho mereixes i t'aprecien moltíssim. Vas viure una situació crítica en aquell moment que tenies 17-18 anys, 17 anys, gestionar aquells moments és algo realment extraordinari. Va sortir l'últim i la primera curva i anaves al tercer, em sembla. Bueno, això explica el que és el Marc. Jo estic enamorat d'aquell moment, no l'oblidaré a mi més. Jo penso que això és un resum del que ets tu com a pilot i també com a persona. Desitjo de tot cor que disfrutis al màxim aquest dia d'avui, que t'ho passis molt bé amb els teus, segur que sí, que també ho disfruteu la família. Segurament que amb el pas dels anys ens adonarem d'algo tan extraordinari que és el que estem vivint. I que tinguis l'any que ve també una molt bona temporada, segur que sí, aprofita ara i descansa, i l'any que ve gas una altra vegada i a tope. Per tant, enhorabona de part de la ciutat de Cervera i enhorabona a la família i tota la gent que ha contribuït amb aquest Mundial. Gràcies, Marc. Gràcies, moltes gràcies.
Voldria aprofitar també per felicitar la gent de màrqueting que tens, que són extraordinaris. Suposo que estan pensant en el set, a veure quin símbol faran del set, però l'any passat va ser el Give Me Five. Pensava, com ho fotran aquest any? Bueno, doncs el Big Six. Excel·lent. I bueno, doncs també felicitar la gent de màrqueting que t'acompanya, perquè tenen molt bones idees. Aquest és un modest símbol d'aquest agraïment que tenim per tu, perquè puguis guardar i tinguis un bon record. Moltes gràcies. Fem una, aixequem. Molt bé. I abans de que parli el Marc, donarem la paraula a Toni Reig com a director del Consell Català de l'Esport de la Generalitat de Catalunya. Bon dia. Molt bé, bon dia a tothom. Marc, paer en cap, alcaldes, regidors, representant territorial també, família, amics, veïns de Cervera, la gent de la plaça també. És un autèntic plaer per mi estar aquí en nom del govern de Catalunya celebrant aquesta gesta, no? I jo em sembla que el que més ens toca dir i començar a dir és felicitats Marc per aquest nou èxit, per aquest sisè títol mundial, ja quart de la categoria reina, que és un èxit teu, de la teva gent, un èxit de Cervera, però que també doncs és un èxit del motociclisme català i per tant també és un èxit de país, que ens omple molt d'orgull a la Secretaria General de l'Esport i per tant també al govern de Catalunya. És un èxit esportiu de primer nivell que situa el teu nom a dalt de tot del motociclisme mundial, de la història d'aquest esport, tot i la teva joventut, que això vol dir que encara ens pots oferir moltes més alegries i estic segur que així ho faràs. I per tant valorar aquest èxit esportiu, però jo penso que alhora també és un èxit dels valors que representes, un èxit d'aquests valors, d'aquesta capacitat de superació, d'aquesta motivació per ser el millor, d'aquest esforç, però alhora també d'aquesta humilitat, senzillesa, proximitat i aquesta alegria que sempre desprens, i això és molt important perquè poses en valor aquests valors, no? I per tant els joves del país amb tu tenen un referent, un bon referent amb qui emmirallar-se, i penso que això també és molt important. I els que no som tan joves també, i que t'hem seguit totes les curses, ja sigui de matinada o durant el dia o quan fos, ens demostres també a tots lo important que és lluitar fins al darrer minut per aquesta victòria que ambicionem, no? Per tant, la lluita per aconseguir els nostres somnis. Per tant, doncs, gràcies en nom del govern per esdevenir aquest referent positiu per al nostre poble, i gràcies també per projectar el nom de Catalunya al món i per tant el nom de l'esport català a tot el món, i per esdevenir un dels millors ambaixadors de Catalunya. Per tant, Marc campió, Marc referent, Marc ambaixador, moltes, moltes felicitats, i gaudeix d'aquest espectacular dia que avui la gent que tant estima d'aquest poble, amb el seu alcalde al capdavant, amb el fan club, amb tothom que avui s'ha bolcat en aquesta diada, disfruta molt i gaudeix molt d'aquesta gent que avui t'estima i que et vol regalar un dia inoblidable. I felicitar també, i abans d'acabar, a l'Àlex, no?, per aquest quart lloc, que penso que també toca felicitar, com deia molt bé l'alcalde, un quart lloc és a nivell mundial, és una fita doncs també molt digna, bueno, molt digna, molt important, i que també val la pena doncs que sigui felicitada. Per tant, felicitats campió i moltes gràcies. Bueno, bon dia a tothom. La veritat, primer de tot, veureu que l'Àlex no està aquí, però ell estava entrenant a Jerez. Sí que aquesta tarda estarà amb tots nosaltres, ja que us heu referit, i estarà ja pues, celebrant-ho, perquè ell també és un mes d'aquest gran projecte, i bueno, agrair a l'alcalde, a tots els que esteu aquí, perquè sembla normal, però no ho és, sembla que ho fem cada any, el que parlàvem
abans, però sí que això pues, s'ha de disfrutar, s'ha de celebrar, s'ha de disfrutar aquest moment perquè costa durant tot un any entrenant, sí que lluitant pel mateix, lluitant pel mateix objectiu, però quan arribes aquí a Cervera després de les curses, entrenes per aquí, veus la gent, t'anime, ja veus banderes penjades del 93, això pues, et dona molta força i et fa estar pues, motivat sempre al 100%, i sobretot, com ha dit el Ramon, no m'oblido mai de que aquí està la meva gent, està la meva família, està el Genís Quadros, que des dels 11 anys que es va oferir com voluntari, no? A ajudar-me a la preparació física, i ho segueix fent, perquè sempre he dit una cosa, que quan les coses van bé no s'ha de tocar res, i això és el més important, i sobretot és el que em transmet normalitat, el que em transmet la tranquil·litat aquesta per jo seguir disfrutant a pista, i sí, estic aquí parlant, però sempre dic que hauria d'estar molta més gent, perquè al final és molta gent que m'està ajudant i estem sempre donant el 100%, i ja sabeu que ho faré sempre. Encantat de seguir vivint aquí a Cervera, encantat de que anem creixent amb projectes, el museu, la botiga, poc a poc, crec que s'està fent un molt bon treball, i el fan club sobretot, el meu tiet, el Ramon, que sempre estan allà apoyant al 100%, que sense l'ajuda de l'Ajuntament tampoc seria possible aquesta rua d'aquesta tarda, i res, per últim, destacar l'esport cerverí, no? Que com has dit tu, amb 10.000 habitants que som, crec que sí, jo i el meu germà potser som la punta de llança, però tenim un gran nivell a natació, a triatló, campions d'Espanya, que van molt forts, que projecten molt bé, i em sento pues, orgullós, no? De poder ser un referent, de poder tirar endavant tots aquests projectes, i espero que ho seguim fent els darrers anys, perquè al final això mostra que som una gent amb caràcter, amb valentia, i no només jo, sinó tots, tothom en general. Així que disfrutem d'aquest dia, que esperem que n'hi hagi més, però de moment disfrutarem aquest. Vinga, moltes gràcies. Ara li demanarem al Marc, li demanem que ens signi un any més el llibre d'honor. Bueno, una mica el que he dit, un any més, com dic cada any, em sento orgullós de ser cerverí, i encara que sembli normal, tots aquests títols els hem de celebrar com si fos el primer. Així que moltes gràcies. Marc, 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 Mar
Gràcies.